Bueno, Va, passant-hi doncs a les assumptes generals. Qual és l'assumpte general? Quines? Quines paraules? Jo no volia dir que suposo que ja ho sabia o no, que el pròxim dia 2 d'agost tornarem a fer com l'any passat la desa de la sèrie. Seguirem la mateixa línia, també oferem un miqueta de voluntaris que tenim, que fa moltíssima de feina, a més de l'Andreu Mas, com a Fassadell de Mitjorn, i a partir d'ara ja estem submergits dins del que feim a tope cada dia, anant penjant moltes coses a través de la pàgina web i per on anar a veure, si ho vol veure, per on anar a veure tot el que hi ha. De totes maneres, nosaltres vos tindrem informats i dir-vos que farem roda de premsa, hi haurà moltes intervencions, més intervencions en el carrer que l'any passat, en guany, com l'any passat van tenir les escultures de Pedro Flores, que me van donar s'ensús, en guany no he volgut repetir el mateix, suposo que el vist aquest cotxe o impactant que hi ha aquí de fora, que és el motiu d'aquestes, pues, que seria que en parli, que en xerri i que se'n comenti. Tenim moltes propostes, tenim uns 70 artistes. A més d'això, aquests artistes participen en pintura, en escultura, en música, en fotografia, en grafiti, en il·lustració, en teatre. Tenim artistes que molt vinguin de fora, tenim d'Austràlia, d'Alemanya, de Tailàndia, de Colòmbia, n'hi ha lògicament de mallorquins, de la península i uns 14 en el parell o 15 com més. Això serà tot el que hi haurà. Aquí hi voleu entrar, tenim Instagram, que és una xarxa social ara actualment de moda, i hi voleu entrar, si ho feis a Almadilla, Arnit Campos, Almadilla, Arnit Campos 2013, o Almadilla, Arnit Campos 2013. Aquí hi voleu entrar, hi voleu compartir, podreu veure les fotos que ja anem penjant i que ja anem fent. Bé, jo el que ha dit Nina fins ara voldria afegir i sobretot demanar, pues, tant en els regidors com en el públic, com a propietat que veig que hi ha periodistes avui aquí, pues, la màxima difusió. L'any passat vàrem aconseguir convertir Campos en el centre artístic de Balears durant un vespre i jo crec que un guany, pues, n'hi haurà més i a més serà millor. I demanar-vos la vostra col·laboració, la participació de tots, els regidors, per molts teniu estificat dins les xarxes socials. Jo crec que és un vespre que serà molt bo per Campos, a nivell cultural, a nivell artístic i també a nivell econòmic, perquè la repercussió de visites de molta gent i de sortir en el carrer pot ser molt important. Jo vos demanaria una mica a tot això. Demana doncs la col·laboració. Més intervencions. Xisca. Els assumptes de donar compte, primer és donar compte de les festes de la Ràpita que van ser passar cap de setmana. Hi va un programa d'activitat bastant variat i on va ser realitat hi va haver molta participació per part de la gent. Enguany va haver l'esplegó tal com havíem tingut aquest darrer 5 anys, però es va optar per una obertura de festes més en la línia dels actes que té la Ràpita. Va aparèixer que havia agradat, també estava molt convocat en el públic infantil, i el que hem aconseguit per reduir el dia de festa i aprofitar per cursos d'altres activitats també fem una disminució de les despeses. Jo crec que la veritat que es repeteix, el que deia és que ja està contenta i per tant fins l'any que ve que tornen a tenir les festes. L'altre assumpte és que com veureu que ja ha començat a veure en el programa de festa de la Ràpita ja hi va haver una referència que és la campanya Joventut Sana. Aquesta campanya és una imatge que conviden els joves a l'últim quart de les festes sense que consumessin alcohol i s'han activitat que anirem embarcant diferents activitats dins la campanya Montussana. Aquesta campanya se va parar a marxa de serveis socials després d'unes jornades que van realitzar per marcar diferents objectius d'aquesta legislatura i un dels objectius era augmentar l'activitat de caire comunitari i des de l'any passat ho estem intentant dur a terme. Hem fet reunions tant amb la policia local, com amb pares, com amb sanitaris i una de les coses més recurrents que sortia i que es va veure convenient era fer cooperació dirigida als joves per reduir el consum d'alcohol, sobretot a festes particulars que puguen estar fent o també a festes que puguem estar fent per a l'escola.